Vinga. És hora de sopar. Bueno, aquí es tracta de fer una càrrega ramadera alta, una densitat alta, en un tancat relativament petit, i que ho deixin ben arrasat tot, i només si estan 12 hores, aquí ja han estat al matí, i ara a la tarda les canviem cap al tancat nou, i demà al matí un altre tancat. I llavors passem temps fins que no tornen a estar aquí al mateix lloc, i de manera que l'herba té temps de regenerar-se, i fent aquest maneig va seleccionant herba pradenca, de bona qualitat, farratgera, amb el temps, i és una gestió fantàstica.